L'any 2020, al Vedat del Pany, entre Riudecols i Duesaigües, un grup d'activistes va protestar per aturar les obres d'una central eòlica il·legal i que podia provocar danys considerables sobre l'espai natural, la fauna i l'entorn. Quan es va comprovar que l'empresa no disposava dels permisos ambientals corresponents, aquesta, en represàlia, perquè se'ls hi van aturar les obres, va denunciar els activistes. Des del GPEC resalten que les accions reivindicatives van ser del tot pacífiques i insisteixen que les obres es troben aturades actualment per ser il·legals, de manera que no correspon a l'empresa cap indemnització per l'aturada de les mateixes. Sí, bé, això és una querella que ens ha interposat l'empresa propietària del parc eòlic d'aquí de Riudecols, que és Esbruc, per diferents fets, entre ocupació de l'espai, coaccions, per declaracions, per desperfectes, per haver-los parat les màquines, per moltes coses, no? Com estan perdent la batalla informativa i, a més, aquest parc es va iniciar les obres tenint la llicència ambiental caducada, l'estudi d'impacte ambiental caducat, nosaltres ens hi vam oposar i, com vèiem que no ens feien cas, vam anar pressionant per fer públic aquest problema, perquè al final el responsable real va ser la Generalitat, que va autoritzar arrencar aquestes obres quan no s'hauria d'haver fet, perquè s'havia d'haver renovat aquesta llicència ambiental. I això es demostra amb l'argumentació del que el GPEC va presentar un escrit sol·licitant a parar aquestes obres, i al final ha sigut admès, i fa més d'un any que aquesta obra està parada, amb la qual nosaltres estàvem reclamant el que sabíem que era veritat, a part de l'impacte que té paisatgístic, que té a la fauna, que té a la vegetació, recordo que hi ha una espècie protegida d'estepa, etc. Doncs aquests senyors, veient la impotència, perquè han fet malament les coses, l'únic que hi havia un càrrec de la Generalitat, concretament d'Energia, el que va autoritzar a iniciar aquestes obres i l'Ajuntament de Riudecols, doncs ara és la pataleta, perquè volen que callem. I també m'agradaria dir que de moment som 10 companys citats a declarar, en total. Quina valoració feu de la posició de la posició? Home, per nosaltres és ridícula. O sigui, el que nosaltres hem estat allà, que hem fet protesta, que hem tallat carreteres, que hem fet manifestacions, és evident i per això estem. Però tot el de més, no s'ha fet res de l'altre món. Allà. Es van parar les màquines perquè es van posicionar companys davant, coses normals, ja que l'administració no fa la seva feina. El nostre govern s'inhibeix i com a ciutadans i persones sensibles amb el medi ambient i a les nostres terres ens preocupa molt. De moment està en fase d'instrucció, no sé si teniu... Estem en fase d'instrucció, encara el dia 14 de juliol declararan 3 companys i després està pendent que arribi la citació per altres companys més. De moment ja han declarat 3 persones, però bé, inclús algunes no hi han sigut mai presents, perquè ells han ficat una querella en base a unes matrícules de vehicles, no? En el meu cas sí que he encertat, però en altres casos és gent que estava a l'hospital, etc. O sigui, és una mica caòtic. Això demostra la predisposició que ells tenen, no?, a paralitzar aquest moviment social i ecologista perquè els hi afecta. Per tant, creieu que no és tant aquestes denúncies, aquest recull de denúncies, pels fets que vau protagonitzar amb aquestes protestes, sinó pel fet que els hi vau aturar algunes obres que, si no us ho sabeu, no se'l podien haver iniciat. És evident que no és pels fets. És el que es tracta, penseu que van fer talls de carretera informant a Mossos, amb autorització. Totes les activitats que han fet han sigut públiques. Les hem tret a premsa. Les hem difós per xarxes, no hem fet res, mai amagat. La nostra protesta ha sigut de cara i per transmetre-ho també a la societat i al nostre govern del que està passant. No? Què és el que n'espereu per part del jutge? Creieu que això tiraria endavant aquest judici? O... No ho sabem, el que nosaltres segurament, quan s'acabin les declaracions, que us deia que encara falta gent, segurament el nostre advocat demanarà l'arxivament de la causa. Dèieu que només respondries a les preguntes del teu advocat. Sí. Seguint les instruccions de l'advocat, nosaltres respondrem a les preguntes que ell ens faci.
No respondrem a les preguntes que ens faci l'advocat de l'acusació i suposo que les declaracions les fem amb secretaria, que no hi haurà ni jutge, perquè estem en fase d'instrucció. La resta de, la resta de persones que han citat a declarar també han respost? Sí, igual, igual. Sí, sí. Les obres estan aturades. Sí. Estan intentant renovar aquesta llicència ambiental, però pel que sabem ho fan molt malament i són molt matussers. Ho han intentat i no ha sortit bé, i estan presentant urbanisme, però de moment estan les obres parades, cosa que ens n'alegrem molt, i torno a dir que deixem evidència a l'administració, en aquest cas a la Generalitat, no?, de no haver actuat amb diligència i amb la sensibilitat de respectar el medi ambient i l'entorn d'aquí, de les comarques del sud de Catalunya, que és la que ens aportem tot el pastís, o gran part del pastís de la implantació d'energia, perjudicant l'agricultura i el medi ambient. Vosaltres dieu que la Generalitat hi té un paper fonamental en aquest cas. No sé si finalment aquestes obres se paralitzen totalment, és a dir, no es poden acabar renovant, si demanareu a la Generalitat que respongui. Clar, el que sabem és que l'empresa està intentant actualitzar tota aquesta documentació per tornar a demanar els permisos, no? No sabem què dirà la Generalitat, però veient el que està passant fins ara, molta confiança no en tenim. Sembla que el departament, que la gent de Medi Ambient i de Biodiversitat no tenen massa respecte per les muntanyes i un bosc d'alzines que tenim al Baix Camp, que no n'hi ha d'aquestes dimensions i amb aquesta antiguitat, a part del que us comentava de l'estepa, d'aquesta estepa, que és única aquí, que està entre l'Aleixar i Riudecols, a part d'altres valors, com Puigcerver, de patrimoni històric, pel turisme, senderisme, aquella zona és una zona referent al Baix Camp, no?, pels habitants. 14 de juliol és les citacions, les tres pròximes. Sí, no estan encara, no estan encara. Com calculeu que acabaran? Jo dono la sensació que si és el 14 de juliol, fins que no estic notificats els altres companys, jo penso que fins al setembre no declararan els altres. Si vols afegir alguna cosa... No, gràcies per venir, com sempre. Sense la vostra ajuda, no, la gent no estaria informada.